Hola, què tal? Molt bona tarda. El camí més llarg per tornar a casa o per aprimar del Terracen Sergi Pérez ha estat la guanyadora dels Premis Gaudí en la categoria de millor pel·lícula en llengua catalana. El film, dirigit per Pérez, que també és professor a l'ESCAC, s'ha endut al guardó de l'Acadèmia de Cinema Català i s'ha imposat a Barcelona nit d'hivern, un dia perfecte per volar i l'adopció. De seguida us donem més detalls. Abans repassem altres titulars al sumari tanquen l'oficina de benestar social i família de la plaça de la Farinera. Les altres dues oficines de la ciutat, situades a Can Aurell i a les Arenes, veuran reforçat el servei. El Terrassa ha sumat una nova derrota, la quarta en els últims cinc partits, després de caure per 1-0 amb el Rubí. Els de Duque continuen amb 9 punts al play-off, els mateixos que de les places de descens. El 4 de 10 dels Minyons rep el Premi Millor Moment Casteller de l'any 2015. Periodistes i cronistes castellers han atorgat al guardó aquesta inèdita construcció durant la gala La nit dels castells. Al terracen Sergi Pérez s'ha emportat al Gaudí a millor pel·lícula per la seva òpera prima El camí més llarg per tornar a casa. Pérez, professor de l'escat, ja havia dirigit curtmetratges i també videoclips de Manel i Mishima. La pel·lícula Truman de Sesgai va ser, però, la gran triomfadora de la nit amb sis estatuetes. I el Gaudí a millor pel·lícula és per... El camí més llarg per tornar a casa. El camí més llarg per tornar a casa ha estat la guanyadora dels Premis Gaudí en la categoria de millor pel·lícula en llengua catalana. El film, dirigit pel terrassenc Sergi Pérez, s'ha endut al guardó de l'Acadèmia de Cinema Català i s'ha imposat a Barcelona nit d'hivern, un dia perfecte per volar i l'adopció en aquest apartat. Pérez és professor de l'ESCAC i aquesta és la seva òpera prima. Anteriorment ja havia dirigit curtmetratges i també videoclips de Manel i Mishima. Protagonitzada per Borja Espinosa i Miqui Esparbé, la pel·lícula explica la història d'un home que surt a portar el gos al veterinari, però que es deixa les claus a casa. El film mostra en temps real les complicacions i el viatge interior que ha de fer el protagonista per arribar altre cop a casa. Jo personalment volia agrair, li volia dedicar aquest premi a l'equip, un equip que ha treballat per amor al projecte. Gràcies. Eh... I res, vaig ràpid. I li volia dir que la meva germana és la font d'inspiració d'aquesta pel·lícula i sobretot a l'Eduard, que sense ell jo no estaria aquí. Gràcies. El camí més llarg per tornar a casa es podrà veure el proper 17 de febrer al Cinema Catalunya, en l'habitual sessió de la Filmoteca, a les 10 de la nit. Sergi Pérez no és, però, el primer terrassenc en aconseguir un gaudí. Mercè Paloma en té dos pels seus dissenys de vestuari a Pa Negre i Estela Cadente. Per cert, el Premi de Millor Vestuari ha tornat a ser per segon any consecutiu per una terrassenca. Sònia Segura l'ha recollit per El Rei de la Habana. Un altre premi amb accent terrassenc ha estat el de Millor So, que ha guanyat Oriol Tarragó, vinculat a l'ESCAC per Anacleto Agente Secreto. Calle Casas, per la seva banda, no ha guanyat el premi de millor curtmetratge el que optava per Nada S.A., que s'ha endut el adiós de Clara Roquet. La gran triomfadora de la nit ha estat Truman, que ha guanyat sis premis Gaudí. Millor pel·lícula en llengua no catalana, millor director per Cesc Gai, millor guió, millor actor per Ricardo Darín, millor actriu secundària per Dolores Fonsi i millor actor secundari per Javier Cámara. El rei de la Habana i Anacleto Agente Secreto, amb quatre estatuetes, han estat les altres produccions més premiades. A prop de 2.000 persones han assistit a la vuitena edició dels Premis Gaudí. La gala ha estat marcada per la personalitat i l'humor de Rossi de Palma i per referències a artistes catalans com Dalí. També hi ha hagut, com és habitual, espai per les reivindicacions. La més sentida possiblement ha estat la que ha fet la veu de Sílvia Pérez Cruz contra els desnonaments. Casa, casa sin Els Gaudí han estrenat seu l'Auditori del Fòrum de Barcelona, des d'on la xarxa de televisions locals ha transmès, altre cop íntegrament i amb la participació de Canal Terrassa, la gala del cinema català. La Generalitat ha tancat l'oficina de benestar social i família de la plaça de la Farinera. Malgrat aquest tancament, el nombre de punts d'atenció ciutadana de les oficines de benestar social i família a Terrassa no s'han vist alterats, ja que s'han redistribuït entre les altres dues ubicacions que hi ha obertes a la ciutat. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies ha tancat l'oficina de benestar social de la plaça de la Farinera. La Generalitat ocupava aquest local gràcies a un conveni signat amb l'Ajuntament. El contracte incluïa una clàusula, prèvia avís, per mitjà del qual el consistori podia recuperar el local quan ho estimés oportú. Així ha estat i de comú acord s'ha procedit al seu tancament. Segons dels responsables del servei, el nombre de punts d'atenció ciutadana de les oficines de benestar social i família Terrassa no s'han vist alterats, ja que s'han redistribuït entre les altres dues ubicacions que hi ha obertes a la ciutat. Les altres dues oficines estan a Can Aurell, al número 96 del carrer Doctor Ullés, i a les Arenes, al carrer Matagalls, número 1. En aquest darrer cas, també s'ha aprofitat per fer una remodelació de l'espai i en què viu el personal procedent de la plaça de la Farinera. En tots dos casos, l'horari d'atenció al públic és de dilluns a divendres, de 9 del matí a 2 de la tarda. Aquests espais donen informació al ciutadà i a les entitats sobre els recursos i serveis de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de benestar social. El projecte d'asfaltat de diferents vies de Terrassa continua aquesta setmana al centre. Fins aquest dijous, els treballs afecten els carrers de la Rasa, Nou de Sant Pere, Teatre i Sant Llorenç. En aquest àmbit, les obres de millora del paviment asfàltic provoquen talls de trànsit, però en tots els casos està permès l'accés als veïns. Amb tot, les obres obliguen al desviament de la línia 1 dels autobusos urbans. Aquesta setmana, doncs, el seu recorregut passa per la Rambla per continuar per 22 de juliol i al carrer del Nord. El paquet d'actuacions d'asfaltat inclou 12 vies barri, a vuit barris diferents. L'Ajuntament de Terrassa hi destina més de 400.000 euros. Les intervencions aniran succeint fins a finals de febrer per cobrir les necessitats ordinàries de manteniment del teixit viari urbà i garantir així el bon estat del ferm. La 23a edició de l'Expo Cerimònia ha costat als novis un any més totes les novetats en casaments. La Fira ha apostat per una desfilada de vestits de novia amb l'objectiu d'oferir quelcom més que un simple expositor. Dissabte a la tarda i diumenge al matí han estat els moments àlgids del cap de setmana. Expositors de viatges, fotografies, restaurants i vestits per a l'ocasió són algunes de les coses que han pogut veure tots els visitants que aquest cap de setmana han passat pel recinte Firal de Terrassa, amb motiu de la 23a edició de l'Expo Cerimònia, organitzada per Publitessa Comunicació. En total, 48 expositors han mostrat els seus serveis a més de 2.000 persones. D'entre els més demandats d'enguany destaquen els viatges i la fotografia, i és que les noves tecnologies obren el ventall de detalls per als casaments. És el cas de les màquines de fotografia, fotografies instantànies que tornen a estar més de moda que mai. Cada vegada la gent busca més un, un lloc que els hi muntin tot el casament, més des de la floristeria, la decoració, la fotografia, el viatge, tot, els casaments complerts que la gent ho està contractant tot. La majoria de les parelles que es casen en guany ja tenen els preparatius encarrilats. Amb tot, molts aprofiten l'ocasió per ultimar detalls i triar alguns dels serveis que encara tenen al el tinter. Ella ja ho té tot molt encarrilat i molt decidit. Jo fins dues setmanes abans no moure un fil ni un peu, però bueno. S'ha de fer molta entel·lació perquè l'escena es veu molt ràpid i tot s'acaba. Veníem amb algunes idees, sobretot ja tenim la data del casament i el lloc, i veníem buscant el que és la... on volíem fer el banquet, i la... sobretot la fotografia també, que no tenim. D'entre les novetats d'enguany, la Fira ha apostat per una desfilada de vestits de novia amb l'objectiu d'oferir quelcom més que un simple expositor. Dissabte a la tarda i diumenge al matí han estat els punts àlgids del cap de setmana pel que fa als visitants. L'Associació Catalana de Residents Senegalesos de Terrassa ha organitzat aquest cap de setmana un fòrum econòmic per afavorir la inserció laboral i l'ocupació dels emigrants a la ciutat i al Senegal. Segons el govern del país africà, un 30% de les persones d'origen senegalès voldrien tornar al seu país d'origen. Uns 1.200 senegalesos viuen actualment a Terrassa, on van arribar per trobar un futur millor. Amb tot, molts d'ells viuen amb l'esperança de poder tornar al seu país i prosperar en la societat que els ha vist créixer. Amb l'objectiu d'empoderar aquest col·lectiu perquè puguin idear nous projectes, engegar-los al Senegal i retornar així als seus orígens, l'Associació Catalana de Residents Senegalesos de Terrassa ha organitzat durant tot el cap de setmana un fòrum econòmic per afavorir la inserció laboral i l'ocupació dels emigrants. Les xerrades han comptat amb la presència d'autoritats senegaleses com el Cònsul General Espanya i membres del grup Taranga, una entitat dedicada a programes d'inserció laboral al Senegal. El de Senegal vol ajudar els seus competidors, vol ajudar els senegaleses que poden volver a casa amb dignitat, amb projectes financiats com el de Senegal. Des de l'Ajuntament s'està donant suport a jornades com aquesta, que promouen la integració i convivència de totes les persones migrades que viuen a Terrassa. La Regidoria de Ciutadania i Qualitat Democràtica ofereix també eines perquè en aquest cas els senegalesos que ho vulguin també puguin engegar nous projectes a la ciutat i desenvolupar carreres professionals amb l'objectiu que d'aquí uns anys la integració sigui plena. Parlant amb, amb representants del govern senegalès ens diuen que normalment un 30% doncs, dels que hi ha a les, de persones senegaleses d'origen senegalès que volen tornar són un 30% doncs, que sàpiguen que quedar-se aquí també suposa eh, doncs, no aïllar-se com, el propi, com el propi col·lectiu, sinó que cal integrar-se. Durant les jornades que s'han celebrat al centre cívic Montserrat Roig, també s'han tractat temes relacionats amb la formació, la sensibilització i la comunicació de persones nouvingudes d'origen senegalès. Tarda de màgia i cir per tres causes solidàries dels Agara Cops Walkers. Amb l'objectiu de recaptar els 1.500 euros que val la inscripció a la Trail Walker d'Intermón Oxfam, el grup de corredors està organitzant actes solidaris com el que va fer dissabte a la tarda als Salesians. A més de fer la cursa, la resta de diners recaptats ho repartiran entre dues associacions terrasenques que lluiten contra les malalties minoritàries que afecten els més petits màgia, circ i molts somriures. Així ha estat la tarda solidària que han organitzat els Agaracops Walkers, un grup de sis policies locals de Terrassa que un any més participaran en la propera edició de la Trail Walker d'Intermon Oxfam. Amb l'objectiu de recaptar 1.500 euros que val la inscripció de la cursa, el grup de corredors està organitzant diferents actes solidaris, com una matinal amb bicicleta o una actuació de monòlegs amb Toni Moca al capdavant. En aquesta ocasió, més de 500 persones han assistit al Teatre dels Salesians i tots ells han fet un donatiu de 5 euros per veure Magí Circ. D'aquesta manera, 1.500 euros seran per Intermón Oxfam i la resta ho repartiran entre dues associacions terrasenques que lluiten contra les malalties minoritàries dels més petits, com són l'associació de Sant Filipó i Todos con Max i Aleix contra la histiocidiosis. Creiem que són els, els més vulnerables, els nens, i crec que els hem d'ajudar ja de, de base i per això, bàsicament. I hem triat aquestes dues d'aquí de Terrassa perquè nosaltres som de Terrassa, tots els artistes són de Terrassa, intentem fomentar el comerç, inclús d'aquí a Terrassa, tots els nostres esponsors són de Terrassa i així fem ciutat. Enguany és la segona vegada que aquests terrassencs participen en aquesta prova esportiva i solidària. En l'edició anterior van ser el segon grup que més van recaptar tot assolint una xifra superior als 9.000 euros i que van donar el rebost solidari de Terrassa i a la tienda con el Sur de Jaén. La cursa de 5 quilòmetres es disputarà el proper 16 d'abril i un cop més recorrerà la tradicional ruta del carrilet entre Olot i Sant Feliu de Guíxols. A banda dels cops walkers, són molt els terrassencs que hi participen cada any, amb l'únic objectiu de gaudir corrent d'una jornada d'allò més solidària. Nova derrota del Terrassa Futbol Club que no acaba de trobar el camí del gol i ha perdut contra el Rubí per 1 a 0. Els de José Luis Duque han disposat de clares ocasions per marcar durant el primer temps, però no han sabut aprofitar cap. Adri Grau, en el minut 71, ha acabat donant els tres punts als de, de Julià Garcia. El Terrassa Futbol Club no aixeca cap i aquest diumenge ha sumat una nova derrota a la quarta en els últims cinc partits, després de caure per 1 a 0 amb el Rubí. Això sí, massa càstig per als de José Luis Duque, que han merescut com a mínim puntuar. De fet, el domini agarenc ha estat total en el primer temps, però el Terrassa s'ha trobat amb un inspirat Juan Misotapals. Víctor Merchan no l'ha pogut superar. El refús posterior l'ha enviat Àngel de la Torre al Pal i Marc Samper, en el seu debut, ha disposat d'una tercera ocasió que ha estat a punt de sorprendre el porter robinenc. Xavi Boniquet n'ha disposat de dues, però la falta de punteria i Juanmi han evitat el gol del Terrassa. Òscar Hernando, que acabaria lesionat, també ha pogut marcar, al igual que Romo, per al Rubí. La clave yo creo que al final de todo el encuentro es que nosotros no nos hayamos puesto por delante, porque si nosotros en todas las que hemos tenido antes de que ellos hicieran el gol hubiéramos hecho un gol, yo creo que el partido lo hubiéramos dejamos visto de otra manera. El partit ha perdut intensitat en el segon temps, tot i que Maldonado ha pogut fer el gol per al Taduque en un contraatac. Ha estat, però, el Rubí, amb un cop de cap d'Adri Grau, qui ha aconseguit marcar en el minut 71. El tècnic del Terrassa encara confia en les possibilitats del seu equip. Paso atrás, vamos a intentar de que no sea. Yo espero que el equipo, la semana que viene tenemos otro partido y el equipo tenemos que intentar mentalizarlo de que todavía quedan muchos puntos. Sí que es verdad que las distancias con, con los de arriba, con los que hacen playoff, están, digamos, aventajándose y las ventajas con los de abajo. Si no sacas puntos, pues los de abajo también van, van puntuando y cada vez es menor. Pero yo no quiero mirar abajo, yo quiero pensar y quiero trabajar mirando arriba. Alta raza continúa no puntos al playoff. els mateixos que de les places de descens. Diumenge rep el Sabadell Lluí. I amb Baterpolo femení hem de parlar també d'una altra derrota. Les noies del Club Natació Terrassa han perdut davant el Club Natació Mataró per 8 a 16. Les agarenques han fet un bon primer temps, tant en atac com en defensa, i al descans només perdien d'un gol. El triomf, però, ha estat per a l'equip anfitrió. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte per un contundent 8 a 16 amb el Mataró a l'inici de la segona volta de Lliga a la Divisió d'Honor Femenina de waterpolo, Tal i com es preveia, les agarenques no han tingut opcions davant un dels millors equips de la competició, però han ofert una bona imatge a la primera meitat. El conjunt de Manel Llobregat, que dirigia aquest partit per l'ascensió de Xavi Pérez, ha sabut frenar en tot moment el potencial maresmenc, el bon treball defensiu i els gols de Raquel i Anna Roldán i Gemma Gutés han contrarrestat el potencial visitant. El Mataró només guanyava per un 4 a 5 al descans. No ha estat fins al tercer quart quan el conjunt de Florin Bonca ha pogut sentenciar. Les terrasenques ja no han aguantat físicament la intensitat que duia el partit i un parcial d'una 6 en només 8 minuts ha encarrilat el triomf visitant. Unes diferències que han continuat incrementant-se en el darrer període. Molt content per la sobretot les dues primeres parts del, del partit. Hem, hem aconseguit aguantar molt bé amb, amb, una intensitat molt jugant de tu a tu amb el Mataró, que ja, ja costa, no? I després, doncs, volem atribuir una miqueta del cansanci, ja que són un equip més gran, més experimentat, i que eh, nosaltres ens ha faltat això, no? Petits errors d'atac, que elles han aprofitat molt bé, a eh, cada error que hem cometut nosaltres, sobretot la tercera part, que ha sigut, crec, la més fluixeta, ens han penalitzat molt i ha sigut difícil de remuntar ja, no? El Natació Terrassa es manté en penúltima posició, amb 6 punts, ocupant plaça de promoció de descens. La propera jornada visita el líder, el Natació Sabadell. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'esfèric ha caigut contra el Palau per un gol en el darrer minut. Sílvia Ferrer ha avançat les d'Octavi Font en el primer temps, però Laura Puigdueta ha empatat en el tram final. Amb aquest empat a un, les agarenques inicien la segona volta en sisena posició, amb 22 punts. Dissabte visitaran la pista del Club Patí Vilanova. L'esfèric no ha pogut començar amb victòria la segona volta a l'hoquei Lliga Femenina i aquest dissabte ha empatat a 1 contra el vigent campió al Palau de Plegamans, rival a qui ja va superar en el primer partit. L'equilibri ha estat màxim, amb ocasions per un i altre equip, tot i que els pals, les defenses i les porteres han avortat més d'una acció de perill. Tot i això, en el minut 4, una assistència de Panchi Donoso l'ha aprofitat Sílvia Ferrer per fer l'1-0. Amb el marcador a favor, les d'Octavi Font han deixat la iniciativa al Palau i s'han dedicat a defensar amb ordre i buscar alguna oportunitat a la contra. Amb el mínim avantatge s'ha arribat al descans. A la represa, la tònica ha estat igual amb domini visitant, però sense que aquest es materialitzés amb gols. Una targeta blava a Alba Romaguera, a poc més de dos minuts per al final, ha deixat l'esfèric en inferioritat numèrica. La falta directa, però, no l'ha sabut aprofitar Berta Busquets, ja que el seu llançament ha anat al pal. El setge a la porteria local ha tingut recompensa a 56 segons pel final, quan Laura Puigdueta ha aconseguit el gol de l'empat. És una llàstima perquè ens hem avançat molt d'hora. Hem estat treballant tot el partit molt i molt i molt per mantenir el resultat. Llàstima també que hem tingut alguna ocasió per, per ficar el 2-0, que ens hagués donat una mica més de tranquil·litat, però quan el resultat està tan ajustat, doncs, t'arrisca d'això, que en una jugada puntual a l'últim moment doncs, acabes deixant anar dos punts que, que ens haguessin anat molt bé. L'esfèric, 6è amb 22 punts, visita dissabte a la pista del Club Patí Vilanova. L'associació esportiva Andar por Andar Totieso té nou local ubicat al carrer d'Arenys de Mar, al barri de Bonaire. La inauguració oficial del nou local de l'associació es feia aquest passat divendres amb la presència del regidor d'esports Dani Nart. Aquesta entitat va néixer l'any 2012, té com a objectius el foment cultural i rural de l'entorn i ho fa mitjançant la pràctica no competitiva del senderisme de muntanya per potenciar l'hàbit saludable de caminar i desenvolupar Activitats favorables a la conservació de la natura. El 4 de 10 dels Minyons de Terrassa, millor moment casteller de l'any 2015. Així ho han decidit periodistes i cronistes castellers d'arreu del país que han otorgat el premi a aquesta inèdita construcció durant la gala de la nit dels castells, celebrada aquest dissabte al Centre Cultural de Valls. 4 de 10 amb folre i manilles dels Minyons de Terrassa, descarregat per la Colla Malva el passat 22 de novembre durant la seva 37a diada a la plaça Vella. Aquest és el millor moment casteller de l'any 2015. Així es va decidir a la gala la nit de castell, celebrada aquest dissabte al Centre Cultural de Valls. La gala, organitzada per la revista Castells i l'Ajuntament de Valls, va servir per cloure la temporada 2015 i per concedir diferents distàncies distincions. Periodistes i cronistes castellers d'arreu del país van atorgar el premi al moment casteller de l'any 2015 a aquesta inèdita construcció. El guardó el van recollir en Xavi Pinsac i en Pere Tiana. El 4 de 10 en Folra i Manilles va suposar la culminació d'una de les temporades castelleres de més èxit de la Colla Malva, descarregant un total de 5 castells de 10, 23 castells de gama extra i 52 castells de 9 i superior. La primera actuació de la temporada dels Minyons serà el proper dimarts 2 de febrer a la Casa Batlló, en una actuació organitzada per l'Agència Catalana de Turisme. El Cor Montserrat celebra 50 anys d'història i ha volgut fer-ho amb ells coneguts. El grup coral enceta l'any del seu cinquantenari amb un sopar per retrobar cantaires i excantaires. La trobada ha estat al Parc Audiovisual i la música ha estat la principal protagonista. Celebrar el 50è aniversari és tota una fita a la que pot costar d'arribar. Aquest, però, no ha estat el cas del Cor Montserrat, que enguany està n'està de festa perquè ja ha assolit mig segle d'història. La coral va ser fundada a la ciutat l'any 1966 dins els ambients universitaris. Amb els anys van agafant embranzida i cantada darrere cantada es va consolidar com a grup coral. Per engegar l'any del cinquantenari, el Cor Montserrat ha reunit dissabte al vespre a més de 100 cantaires i excantaires que han passat el llarg dels anys per l'entitat. La trobada ha estat al Parc Audiovisual i, com no podia ser d'una altra manera, la música ha estat la principal protagonista. Molts d'ells feia ja temps que no mantenien contacte i és per això que la trobada ha servit, per recordar vells temps i grans anècdotes, així com per retrobar-se amb antics amics de joventut. Doncs, a les vam trobar tres, més o menys tres colles d'aquelles que dels anys 60 estàvem per allà a la plaça Vella i com que el Joan Casals havia tornat de, de Montserrat i, i és el que coneixia música, els altres no doncs, teníem gaire, érem molt inexperts en temes musicals, però sí que teníem moltes ganes de fer coses, perquè doncs, ens va agafar en 20 i molt pocs anys, no? i aleshores vam decidir doncs, que volíem muntar una coral. No? I vam, el Joan ens va acabar d'engrescar tots i ens vam engrescar mútuament, i doncs, a partir d'això, d'aquestes trobades de la plaça Vella, vàrem decidir doncs, muntar una coral. No? Al llarg de l'any continuaran fent activitats per commemorar els 50 anys de la creació del Cor Montserrat, entre d'altres la cantada de missa de la Festa Major i un concert final a la Basílica de Montserrat. L'edició número 42 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre continua amb les seves funcions. Aquest diumenge s'ha representat l'Art de la Comèdia d'Eduardo de Filippo a càrrec del casal familiar recreatiu Els Carlins de Manresa. La trama d'aquesta obra gira al voltant d'un director d'una modesta companyia de teatre que demana ajuda a un nou governador civil després de l'incendi de la carpa mòbil on actuava. Aquest muntatge, aquesta obra, es va poder veure la temporada passada representada al Teatre Nacional de Catalunya, interpretada i dirigida per Lluís Omar. Aquesta ha estat la quarta representació de les 11 obres previstes, una d'elles fora de concurs, que es poden veure cada diumenge a les 6 de la tarda a la a la sala a Crespi, i fins a finals del mes de març. La propera sessió serà diumenge 7 de febrer, amb l'obra El fascinerós és el replà, de l'anglès Joe Wharton, a càrrec del grup teatral Còmics de la Garriga. El quintet de metalls de l'Orquestra Sinfònica del Vallès ha realitzat aquest dissabte una ruta d'escamots musicals per diferents localitzacions emblemàtiques de Terrassa. En concret, s'han interpretat algunes de les bandes sonores que s'escoltaran en el concert del 5 de febrer al Centre Cultural. Ha estat una selecció de conegudes bandes sonores del cinema, com ara Star Wars, La Missió o La Profecia. La ruta musical començava al mateix Centre Cultural per arribar al Mercat de la Independència i continuar al mig de la plaça Vella. El passeig musical ha acabat al Club Agara. Amb aquesta notícia posem punt i final a l'informatiu migdia. Ja sabeu que teniu més informació al terresa.digital.cat i també a través de les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.